Bé, doncs el que s'ha fet avui és una xocolatada al districte, aquí al barri de Ciutat Meridiana, per reclamar l'atenció al tema de la desnutrició dels nois i les noies del barri, no? Hem tingut casos de nens que s'han desmaiat a les classes i de problemes alimenticis que comencen a afectar, ja la crisi comença a afectar l'alimentació i és l'últim dels escons per arribar a la pobresa extrema, no? I bé, tot ha sigut donat, no s'ha gastat ni un sol euro. L'Ateneu de Nou Barris ha donat els seus instruments per fer el circ, perquè els nens puguin jugar. Tot el que és la xocolata, tot el que és menjar, els ha donat els veïns de tot el barri. Tot el tema de la cuina l'ha fet la comissió de cuina del 15M. Tot el que són el tema de foc i tot el tema material ho ha donat l'associació de veïns del barri. I la col·laboració de la gent, no? Que ha vingut molta gent donant comida i demanant-nos, no?, la solidaritat. I el que s'ha buscat és això, el que s'ha buscava és que el barri comencés a fer solidaritat també en el tema de menjar, perquè estem donant suport en el tema dels desnonaments, estem donant suport a molts temes, però no estem fixant-nos en el que és molt important, que és el tema de la nutrició.